Després de gairebé una cinquantena de dies confinats, als carrers de la Llagosta s'han pogut veure esportistes des d'aquest cap de setmana, de 6 a 10 del matí i de 8 de la tarda a 11 de la nit. Un d'ells ha estat un dels corredors destacats dels fondistes, Vicente Alonso, que recomana fer esport els primers dies amb prudència. Bueno, después de tantos días de parón, no es lo más aconsejable hacer mucha cosa. Lo más importante es hacer unos pequeños estiramientos sin forzar y después, dependiendo de cada uno del estado físico que esté, hacer más o hacer menos, pero siempre respetando las normas que nos han indicado por el bien de todos, simplemente. Córrer es pot fer dins el termini municipal i passejar fins a 1 quilòmetre de casa, i per passejar al carrer de l'estació i el passeig del Pintor Ser són dos emplaçaments concorreguts. He ido a correr, he corrido media hora o así y ahora estoy caminando por el pueblo. Hemos ido hasta el cementerio, hemos dado una vuelta por el polígono y ya para casa. Ya hemos hecho unos 6 kilómetros solamente hoy. 8:30 he bajado, he dado una vuelta por los límites de la Llagosta hasta el campo de fútbol y he vuelto para casa. En la mateixa franja que els corredors i corredores, els ciclistes també han pogut sortir als carrers, anant de punta a punta de la nostra localitat. Desde la punta del pueblo hasta el Esclar y hemos bajado a la estación, bueno, todo lo que es la circunferencia del pueblo. El que passa aquí que estem molt limitats al poble, però és el que hi ha. Una mica va al poble, una mica al riu, al cementiri i poc més, perquè no podem fer res més. De moment tenim de conformar amb això. També durant el cap de setmana s'ha vist sortir a passejar els majors de 70 anys. Això sí, la franja de les persones grans és de 10 a 12 del migdia i de 7 a 8 de la tarda. Tanmateix, per a les persones dependents. Porque yo lo encuentro que las normas que nos dan, que las tenemos que respetar todo el mundo y encuentro que está bien por el bien de todos. Vale. ¿No? Amén. Pasar por aquí viendo a la gente y todo y que pueda estar todos bien. Yo el primero. Una de les imatges de la jornada ha estat veure com a l'altra banda de la Llagosta, a prop del riu Besòs, hi havia veïns i veïnes aprofitant per fer esport.